Hola, bon dia. Benvinguts a l'Homolí de Bot. Una persona que vingui amb el xec de Fem País a l'Homolí de Bot podrà allotjar-se en aquest allotjament singular, disposarà d'una habitació doble amb bany, també tindrà un obsequi de benvinguda, consistent en un pot d'olives amb peltre, la varietat pròpia de la Terra Alta, i una mica d'oli, i després també podrà fer una visita guiada a l'antic molí que ens ocupa a l'entrada i gaudir de les característiques d'aquest oli fent un tast. Hem arribat aquí a l'Homolí de Bot, que ens ha rebut el Pau molt amablement i ens ha ensenyat tot el molí, antic restaurat, i ens ha explicat tot el procés d'elaboració de l'oli. Fet com un tast, no?, de dos olis. Hem descobert que el paladar el tenim més desenvolupat com ens pensàvem. El que més m'ha agradat ha sigut el fer ús de totes les parts comunitàries, tant la cuina com la sala de joc, el taller de bicicletes també és una molt bona opció per la gent que ve en bici, i sobretot el tracte que hem tingut, o sigui, és un tracte excel·lent. Hola, bones. Benvinguts a la Terra Alta. Qui vingui amb un xec de Fem País a l'experiència de Marcats pel 38. Crec que el que es trobarà és una experiència relacionada amb la batalla de l'Ebre, però explicada per algú que s'ha criat aquí. A part, ens hem criat en les històries dels nostres iaios, iaies, i una cosa que sí que hem volgut fer des del primer moment és defensar també el testimoniatge civil. Un tret diferencial també és explicar el que tota la vida ens han explicat aquí als pobles, i segona, explicat també per les noves generacions que encara ara continuem vivint i veient la batalla de l'Ebre al territori. Doncs hem vist una mica les zones en combat de la batalla de l'Ebre, hem vist les trinxeres, i una mica ens hem posat, hem vist les arrels de com va començar la batalla de l'Ebre. Sobretot també perquè tenim avantpassats que van vindre a lluitar i és una mica... surten les emocions.